L'origen del meu interès sobre la no violència, en un sentit general, prové de diverses fonts. Una d'elles, la més explícita, és l'interès que després de l'escoltisme entro amb un grup de joves a Sant Josep de Calassanç i llavors era una gent que ens anàvem explicant la vida, per on passava cadascú i tot això. I una de les coses que vam fer va ser començar a fer uns dossiers en què un preparava un recull, poemes de Salvador Espriu, cançons de Lluís Llach, o Martin Luther King, o Gandhi, Bob Dylan, ja que sé, cadascú el tema que li interessava ho feia, i ens ho repartíem entre nosaltres, fèiem fotocòpies, no tenia més interès que això, no? I allà va ser, jo crec, una de les primeres aproximacions, hauria de tenir 16, 17, 18 anys o per aquí, i aquesta és una de les fonts que em desvetllen l'interès per intentar afrontar els conflictes d'una manera una mica més intel·ligent que el que havia vist a casa a partir de l'experiència de la família, d'haver passat la guerra civil, d'haver estat el meu pare en un camp de concentració i d'haver vist que teníem una ferida a tot el país que no podíem repetir el mateix per afrontar qualsevol tipus de conflicte. L'experiència escolta, treball en equip, d'estima a la natura, de coneixement del país, amb la tradició familiar catòlica i molt bel·ligerant contra la guerra com a solució dels conflictes. I aquestes primeres lectures, suposo que és un còctel que fa que un dia, no sé, hauria de tenir 17 o 18 anys, anar per allà per Canaletes i vaig dir, no faré la mili, però si em dius per què, doncs no ho sé, però simplement va ser així, no? I aleshores, buscant, vaig trobar que hi havia un equip de gent que es deia Equip OC, Equip Objecció de Consciència, al carrer Llúria 7, que encara existeix l'edifici, en aquell moment allò era del Bisbat, i a la porteria, que era una cosa molt menuda, feien reunions un dia a la setmana, i allà vaig conèixer el Lluís Fonollosa, la Núria Breu, el Vicenç Fisas, la seva dona del moment, que era l'Aurora Moreno, i algú més. I jo arribava allà, era més jove que ells, i allà vaig, començar a enviar caixes de taronges als primers objectors que estaven detinguts. El Pepe Unce jo crec que ja havia sortit, això hauria de ser el 73 o 72 o així. Però hi havia el Joan Guzmán, el Jordi Agulló, no recordo ben bé aquí, però aquesta és la primera entrada de connexió amb una gent que no només hi era la intuïció, sinó una gent que es dedicava a donar suport als objectors. A partir d'això potser vaig anar a algun dels campaments de l'Arca a Malla, n'hi havia hagut uns anteriors a Castellterçol durant molts anys, però això era més menut. I per un altre tipus de coses jo vivia a la vora de Sagrada Família i m'interessava una mica el que estava passant als barris i altres maneres de viure i això. I vaig conèixer a Cristians pel Socialisme, hi havia el Juan García Nieto, que estava a Cornellà, bàsicament, jesuïta, i després hi havia el grup de Can Serra, on hi havia el Jaume Botell, i l'Andreu Trilla, el Jaume Sales. Total que, parlant, vaig demanar si podia anar a viure allà, no pensava ser escolapi ni res, però ells em van acollir en el seu pis, just al moment en què es construïa una espècie de parròquia, perquè allà era un barri molt nou, no hi havia equipaments, només hi havia edificis, molts milers de persones, emigrants, i llavors van decidir construir la parròquia que es deia Casa de Reconciliació, que tenia una estructura de res semblant a una església, uns grans locals compartimentats, i vaig començar a participar a l'associació de veïns i en aquest tipus de parròquia tan original com això. A veure, si anem una mica més enrere, però jo no hi havia participat, hi ha dos fonts que alimenten això aquí a nivell internacional.
Una és l'Arca, la comunitat de l'Arca de Lanza del Basto, que ell era el missatger de Gandhi a Europa, diguem, no? Que havien creat unes comunitats a França, i ells van recolzar els objectors francesos a la guerra d'Algèria i les lluites primeres antinuclears i els drets dels pagesos contra els camps militars a l'Arzac i coses així. Precisament va ser un noi que venia d'allà en bicicleta que passava per València i el Pepe Beunza, que era un estudiant a València, es van trobar allà en un bar, li va explicar, ell va anar a l'Arca i va ser, al conèixer l'Arca, que ell es va decidir a preparar la campanya d'objecció de suport a la seva primera decisió de ser ell l'objector, al 69, 70, 71. I aquesta sempre va ser una de les fonts que també ens van estar alimentant, no? De fet, li van ajudar a muntar la campanya internacional de suport i hi ha pancartes a Sant Pere del Vaticà, hi ha a la Torre Eiffel, a la Sagrada Família, a molts llocs, moviments objectors d'insumisos, antimilitaristes, de l'Arca, no violents, hi havia un poti-poti de tot, són els que van estar organitzant el suport a la primera campanya del PP Beunza quan es va declarar objector. Val a dir que abans he citat Lluís Fonollosa. Lluís Fonollosa és un, amb l'Anys dels Requesens i d'altres, són els que quan el PP està a la presó fan una marxa de Ginebra a la presó a València, perquè quan arriben a Bormadà amb unes 150 persones, els separen, els 7 o 8 amb passaport espanyol els posen a la presó i els altres els estomaquen i els tiren fora cap a França. I allà hi havia un noi que s'ho estava mirant, que estava treballant de cambrer en un bar, que es deia Àngel Colom, i l'Àngel Colom coneix què és la no violència a partir d'aquesta marxa. I dic perquè hi ha aquests lligams. Aquesta és una via, l'altra són les caminades de Pax Christi, no? Les marxes de Pax Christi, que allà és on l'Arcadi Oliveres, fent una d'aquestes marxes, coneix a la Janine, que era suïssa, em sembla, i llavors serà l'altra branca d'inspiració. I de fet, l'equip OC, l'equip Objecció de Consciència, estava emparat sota Pax Christi, el president del qual era el Frederic Roda, que després muntaria l'Institut Víctor Seix i després la Universitat de la Pau, i seria Pax Christi qui recolzaria no només els objectors en aquesta primera fase, sinó també la Marxa de la Llibertat algun any després, no gaire més enllà. Vull dir que jo crec que la via gandiana a través de l'Arca ens influeix molt i la via de Pax Christi és per una altra banda, però que confluïm en diferents accions que aniran venint. Amb tots aquests antecedents fa que quan jo estic a Can Serra apareix el Jesús Vinyes, que era un professor, un mestre de Terrassa, i el propi Pepe Beunza, i tenen interès en muntar un servei civil. És a dir, el Pepe Beunza havia estat 2 o 3 anys, havia passat per un munt de presons, al final havien fet diverses condemnes en cadena, que és el que es donava en aquell moment, no? L'objecció no estava reconeguda, simplement et negaves a fer el servei militar i això et posaven 3 mesos, quan sorties tornaves a negar, posaven 6 mesos, i així podies anar fent fins als 34 anys, o sigui, podies tirar 14 anys de presó. Gran part dels testimonis de Jehovà, que eren els objectors més nombrosos en aquell moment, els hi passava això. El PP no pretén fer de testimoni de Jehovà, sinó que és una objecció política no violenta, i fa la seva acció per intentar canviar la llei i almenys reconèixer el dret a l'objecció de consciència com passava en altres països. La idea era, jo estava dubtant sobre què fer o deixar de fer, perquè m'acostava el temps de la miri, i llavors, a través d'una gent coneguda, vaig anar a una ermiteta, una cabaneta, que hi havia una persona a Lloza de Teruel, a la vora d'Andorra, on hi ha unes mines, i vaig estar treballant allà de paleta i el que fos, i allà vaig anar fent un diari, vaig anar rumiant, pros i contres, aquestes coses quan has de prendre una decisió important. I al final vaig dir, si quan torno la vida em diu que va en aquesta direcció, doncs m'hi posaré. I el que havia passat mentrestant, que jo no sabia, és que precisament el Pepe Beunza i el Jesús Vinyes havien anat a Can Serra, havien parlat amb la comunitat, el Jaume Botell i amb la gent del barri,
i havien acordat de fer el servei civil alternatiu allà. Parèntesi, el Pepe Beunza va fer la campanya i quan sortia a la presó se n'anava a treballar en una leproseria o en un casal d'infants o a fer d'escola d'adult o això, i escrivia en el capità dient en comptes de fer el servei militar obligatori, doncs jo faig un servei que considero millor, que és servir a la societat i a aquella gent que més ho necessita. Sota aquesta idea és on havien anat elaborant la idea que la millor manera de passar d'una injecció individual, que és la que hi havia hagut en aquell moment, a una injecció col·lectiva, era buscar un indret, en especial un barri, que tingués necessitats socials específiques i que el primer grup d'objectors col·lectiu estigués en aquest barri fent algun tipus de servei d'utilitat social. I just el que va passar és això, que quan jo vaig tornar, ells havien acordat que es feia el servei civil allà i, per tant, si esperava algun senyal terrestre o aeri, doncs el tenia allà, no? I això va ser el que va fer que ja em vaig incorporar allà. Clar, l'avantatge, la gent del barri ja em coneixia una mica, perquè ja duia jo allà 1 o 2 anys, veníem avalats per la comunitat, per l'associació de veïns. D'entrada, alguns sectors no acabaven d'entendre el què. Ens hem de situar que l'any 75, que és quan passa això, hi ha l'oposició, diguem, al franquisme, el PSOE pràcticament no existia, almenys allà on érem nosaltres. Hi havia el PSUC i després hi havia tota la gamma de partits d'extrema esquerra, bandera roges, l'ECR, etc., que tota aquesta gent estaven per la lluita armada, diguem, no? O sigui, ells la idea és anar a fer el servei militar per tenir capacitat de lluita i per revertir l'exèrcit a favor de la revolució, per situar-nos en el context en el qual estàvem. I per tant que arribessin uns nois més o menys tots barbuts i amb sandàlies, perquè això provenia de l'estil aquest de l'Arca de vida senzilla i això, no? I ajudessin a muntar una llar d'infants i una, que en dèiem la mafalderia, no? I una llar d'avis juntament amb l'associació de veïns i que participéssim en les accions reivindicatives del barri, per exemple, tirant el mur de la Vergonya, que era un solar que volien construir més, i gràcies a aquesta acció doncs, es va aconseguir després fer un mercat i una escola, etc. No? Doncs, bueno, va tenir les seves dificultats. El Jaume Botey ho explica en algun dels seus llibres sobre Can Serra, com va fer de mediador, no?, entre les diferents mentalitats que hi havia, i el fet és que la gent ens va acollir molt bé. També val a dir que sense anar a la versió revolucionària, per la majoria de la població allà, fer la mili era fer-se home. O sigui, era un tema de passar a l'edat adulta i, per tant, uns joves que no volien fer la mili eren sospitosos de moltes coses, no? Simplement no entrava, era un xoc cultural tant polític com social i cultural. Bé, el fet és que vam estar allà. Bueno, hi ha una prèvia, i és que per acabar de decidir això era l'estiu del 75, jo suposo que havia tornat llavors de la meditació, i ens vam trobar als Jardins de Montserrat el Pepe Beunza, el Jesús Viñas, el José Luis Lafuente, que ell havia fet la mili, però donava suport, i no sé si hi havia el Guillermo Lois i jo. És a dir, 3 que ens tocava fer la mili, un que ja havia estat objector i un altre que l'havia fet però que donava suport, que era molt seguidor de l'Arca, de la comunitat de l'Arca. I allà, en aquells 2 o 3 dies protegits a dins del monestir, és on vam elaborar la campanya de l'objecció, que segueix el manual del que jo avui, quan la gent em diu què és la lluita no violenta, doncs el que explicaré ara, no? Identificar un problema, una injustícia, un conflicte, al qual tu consideres que val la pena lluitar-hi per resoldre'l. En aquest cas era les guerres en general i el servei militar obligatori com una forma concreta de col·laborar amb elles. El segon és intentar el diàleg. Llavors, hi havia Gonzalo Arias. Gonzalo Arias era... Aquí hem tingut dos pilars de la lluita no violenta a l'estat espanyol, molt diferents entre si, però tots dos molt tossuts. Un era el Gonzalo Arias, que ara explicaré qui era, i l'altre era Lluís Maria Xirinacs. Gonzalo Arias tenia 7 o 8 fills, era traductor de la UNESCO a París i va escriure un llibre també als anys 70 o així,
en què es deia Los Encartelados. Era un llibre novel·la, una novel·la ficció mobilitzadora, és a dir, ell era un llibre clandestí, òbviament, i ell deia: el dia tal, de l'any tal, jo i tota la gent que hagi llegit el llibre i vulgui, sortirem a la Castellana amb uns cartells demanant eleccions libres a la jefatura de l'Estado, això amb el Franco, i ho va fer. Es va aparèixer allà, eren pocs, els van agafar, els van detenir tots, diguem, a Carabanchel. Llavors, perquè veieu el tipus de persona que era. Llavors ell, que era un home sempre molt enginyós, havia elaborat un projecte que es deia Voluntariado para el Desarrollo, que era una forma indirecta de dir a aquells joves que voluntàriament vulguin participar en projectes de desenvolupament, en deia així, aquí o a fora, puguin estalviar-se de fer el servei militar perquè faran una cosa complementària, més útil o no el que sigui. Per tant, sota aquesta idea també hi havia un paraigua de la idea dels serveis civils alternatius, que no eren legals, però que agafaven aquesta idea de dir dediquem la vida a fer una cosa millor. Val a dir que l'exèrcit espanyol dels anys 70 era tot quasi, hi havia 200.000 reclutes i potser 80.000 oficials i suboficials. Era una cosa molt anacrònica, molt poc operativa de res, i més que res era un lloc on fer passar per l'adreçador als joves, no? Amb tots els maltractes que hi havia i et rapaven. El típic que sabem dels exèrcits en general, amb tot el que hi havia de franquisme posat allà. Total, que llavors allà vam dir, primera fase, triar un objectiu que sigui veritable, que no sigui inventat, que no sigui d'interès personal, sinó d'interès comú. El segon, intentar el diàleg. Llavors s'havien fet aquests projectes de llei, s'havia intentat parlar, però això encara el Franco hi era, vull dir que això no era gaire fàcil anar per aquí. El tercer element és la denúncia, no? Llavors tu dius, escolta, hi ha aquest problema, no hi esteu fent cas, doncs denunciar, podies posar això a la marxa aquesta, podies fer cartells, el que sigui, però això arriba fins on arriba, no? Sobretot si la premsa no t'ajuda, doncs tampoc la gent se n'entera. Hi havia una part de premsa que es començava a interessar per aquestes coses quasi més cara, perquè hi havia una premsa molt franquista, però una altra que intentava obrir. Si el diàleg no funciona i la denúncia és insuficient, llavors queda la no cooperació, que és amb mi no hi compteu. La no cooperació és tu deixes de col·laborar amb aquell que consideres el teu adversari per aconseguir un canvi determinat i normalment no estàs desobeint cap llei, sinó simplement deixes de comprar o deixes de consumir o deixes de treballar. Una vaga és una cooperació o un boicot també, no? En aquest cas ja vam passar als dos altres elements, que és la desobediència civil i la construcció d'alternatives. I en el cas de l'exerció és de manual, diguem, no? Per què? Perquè d'una banda ens negàvem a fer el servei militar, per tant desobeíem una llei sobre desobediència civil no violenta explícita, i de l'altra construïm alternatives, és a dir, no el servei militar, sinó un servei civil. I llavors, la funció de la lluita no violenta és dramatitzar un conflicte que és latent, que la gent es tallava el dit, com el ministre es va fer passar per boig, o la gent marxava, cadascú es buscava alguna excusa que podia. En aquest cas era afrontar el problema, agafar el toro per les banyes i dir no. Com va culminar això? Doncs vam anar al barri de Can Serra a partir del setembre, vam estar allà, vam començar a fer totes aquestes activitats amb el barri i la nit de Nadal del 75, just havia mort Franco al novembre, feia molt poc, es va repartir un manifest Camí cap a la Pau, el manifest dels objectors, a moltes parròquies, en van fer milers d'exemplars, i aquestes parròquies progres en aquell moment van llegir el manifest i allà hi havia el nom dels que signaven i l'adreça on eren. Per tant, la idea de la lluita no violenta no és amagar-te, sinó al contrari, és donar la cara portant-ho la iniciativa i amb aquelles condicions que ho afavoreixi. Val a dir que quan va morir Franco, un mes abans d'això, el pare d'un del grup, després va ser alcalde d'Alacant, era un socialista important en aquell moment, va venir i va dir
us pago el viatge, marxeu tots a l'estranger perquè us mataran. O sigui, l'incertesa que va provocar la mort de Franco era absoluta, podia anar cap a una banda o cap a una altra. Nosaltres, que érem uns inconscients de 19 i 20 anys, doncs vam dir que ens quedàvem i vam continuar amb l'acció. I llavors, doncs això, es va distribuir això, no va passar res, ens vam separar en 2 pisos, jo era més jo, em tocava l'any següent, i els altres ja els hi tocava llavors, i s'hi van anar afegint d'altres. I llavors en un pis estàvem a Can Serra donant suport i en un altre pis, en un barri a la vora, l'adreça que s'havia donat hi havia els altres. Quedem en 2 pisos i llavors l'Assemblea de Catalunya, que s'havia creat el 71, això estàvem en el 76, acabava de morir Franco, no s'havia aconseguit fer fora Franco, sinó que s'havia mort, al llitet, va convocar 2 manifestacions, l'1 i el 7 de febrer del 76. La del 7 de febrer, que es va fer el Passeig de Gràcia i això, hi anava molta gent, es feia amb cotxes, la policia picava, trencava els vidres, en fi, tot el que vulguis. Al matí del diumenge veiem que els companys de l'altre pis no hi són. Llavors, un d'ells, dels que s'havia incorporat després, que ja eren 11, em sembla, un d'ells, o 9, un d'ells tenia un germà que treballava funcionari a la presó Model, era un funcionari de presons, i ens va avisar, aquesta nit ha vingut la policia a agafar-los en el pis i són a la Model. I llavors ja vam posar en marxa tota la dinàmica, ells van estar uns dies a la Model, després els van portar al castell de Sant Ferran de Figueres, i a partir d'aquí vam començar a fer les accions de suport. Una de les primeres va ser una marxa Girona-Figueres, en la qual vaig participar jo, l'Àngel Colom, l'Àngel Requesens, aquesta que havia estat a la marxa des de Ginebra a la frontera, em sembla que hi havia la Teresa Romeu també, el Ricard Gamundi, que era un que després va acabar malament al cap d'un temps i va morir, 7 o 8. I vam arribar a la Rambla de Figueres i allà ens van detenir els municipals, però ens van deixar anar al cap d'una estona i no va passar res. Però va ser això, no? O sigui, treballàvem conjuntament, la gent, això era el febrer del 76, l'abril del 77 és quan aquest mateix equip OC i aquesta mateixa gent que he citat abans se'ls acut la idea de la Marxa de la Llibertat i llavors s'incorpora l'Àngel Colom i l'Arcadi, el Frederic Roda, i llavors el juliol del 76 posen en marxa la Marxa de la Llibertat quan nosaltres estem preparant el segon grup d'objectors. És a dir, el primer grup està tancat, es va fent accions de suport i nosaltres comencem a preparar el que ens tocava entrar a continuació. I llavors, a la Marxa de la Llibertat alguns objectors hi participen, d'altres ens mantenim discrets per poder anar avançant l'altra campanya, no cremar-ho tot junt. I el 76 es crea, i ara ja tinc una confusió de dates aquí. La Marxa de la Llibertat era el 76, el primer grup també entra el 76, tot això és després de la mort de Franco del 75. Nosaltres continuem i llavors ens preparem el segon grup que ens tocava el 77. El 77 hi ha hagut una primera amnistia, però la del Partit Comunista i tot aquest tipus de coses, però els objectors continuen. Ells no, de fet, el primer grup surt amb la primera amnistia, i per tant tornem a quedar, però el tema de la llei continua igual, per tant els joves han de continuar anant a la mili, i jo al 77 m'havia d'incorporar al febrer o al març o així, i el que decidim és canviar d'escala del que és el servei civil. I en comptes de fer el servei civil, continuar-lo fent a Can Serra, que en aquell moment ja se n'estan fent a Bilbao i a Màlaga, i a molts llocs de tot l'estat es formen altres grups fent coses semblants. En aquest cas, el segon grup de Can Serra ens repartim feina i jo parlem amb Càritas
espanyola. Bueno, a finals del 75 hi ha hagut la Marxa Verda al Marroc. L'exèrcit espanyol se'n va del Sàhara i Marroc ocupa el Sàhara Occidental. Una part dels saharauis se'n van cap als camps de refugiats, es creen els camps de refugiats a Tinduf, i llavors Càritas Internacional estava preparant un camió hospital des d'Alemanya, havien recaptat diners per anar fins als camps de refugiats de Tinduf i poder atendre aquesta gent que acaba, com ara, diguem, no? Arriben els refugiats i no tenen res. Llavors se'ns va acudir que jo anés a fer el servei civil en aquests camps. Llavors vaig demanar passaport, que encara me'l van donar, faltaven pocs dies per entrar a la mili, no sé per què me'l van donar. Vaig anar a Algèria, vaig estar esperant allà 2 o 3 mesos que arribés a l'hospital, no arribava, i se m'acabava els 3 mesos d'avisat, i per Sant Joan del 76, tot això era, em van fer un passaport de tornada des de l'ambaixada, que just en aquell moment ja havien anomenat amb un ambaixador que ja era del to una mica progressista, diguem, no? Llavors em vaig tornar cap aquí, vaig anar a Can Serra el dia de Sant Joan, que és quan era la festa del barri, i aquí es va acabar l'episodi del Sàhara, no? Tot i així, llavors vam preparar el següent grup i va ser quan llavors, el 5 de maig del 77, així com el primer grup els havien anat a buscar a casa perquè hem donat l'adreça, el nostre grup fem el contrari, anem a la Caixa de Reclutes, carrer Comerç, on ara hi ha el Museu de la Xocolata, hi ha una cosa molt bonica, llavors hi ha una escala molt freda que puja a un museu fotogràfic de Barcelona o així, tot allò era la Caixa de Reclutes dels militars espanyols. I vam anar allà i vam dir que tots estaven pendents d'entrar, ja tots eren pròfugs, i érem també 7 o 8, i que o ens detenien, o deixaven els objectors que havien anat detenint a diferents llocs, o que ens detinguessin a nosaltres. Això va provocar un terrabastall allà dins, van tancar les portes, van començar a trucar a Madrid i a Capitania, que sí, que si no, que si no, que sí, i al final a baix, en aquest lloc on encara està a l'entrada de l'escala, van dir que ens feien una incorporació forçosa. És a dir, si t'incorporaven a la mili forçadament, ni que tu no hi volguessis anar, ells t'incorporaven. Llavors, ens van llegir la cartilla militar, que és una cosa que la gent no sap què és, però és el que els soldats tenien, on apuntaven el seu expedient i tot això, i allà hi ha els articles del Codi Militar on diu el soldado marinero que en tiempo de guerra de desertar pena de muerte. Llavors, ens anaven llegint això i cada vegada que ho llegien ens posàvem tots a riure. Aquells senyors no s'havien trobat mai amb una gent tan descarada que davant d'una amenaça d'aquest ordre, que sempre tots els soldats allà, quan els llegien a l'entrar a files, doncs es quadraven, doncs era un canvi de dinàmica. Veient que no podien fer res amb nosaltres, ens van portar a la caserna d'intendència. La caserna d'intendència és on ara hi ha la Universitat de la Pompeu a Ciutadella, no? Hi ha 2 edificis, doncs un dels 2, tot allò era casernes militars, una d'elles era la d'intendència. Ens van tenir allà una setmana fent, en fi, detalls que ara és igual, venia cada dia gent, amics de fora a veure'ns, ens portaven flors i menjar i tot això. Nosaltres dèiem si podíem sortir, ells ens deien que sí, que no estàvem detinguts, no estàvem retinguts. Nosaltres dèiem que si sortíem no tornaríem, llavors ens deien que no. O sigui, perquè s'entengui, la nostra perspectiva de lluita no violenta és que tu et poses a la boca del llop per mantenir-li la boca oberta, no perquè et mossegui. I si és mossegar, és un mossegar molt diferent. O sigui, no té res a veure que tu et detinguin quan no vols ser pres, que tu forcis la detenció perquè el que vols és convertir la repressió en un altaveu i en un bumerang en contra d'aquell que t'està detenint. Això és una cosa que a la gent li costa molt d'entendre, la gent que no ve d'aquesta tradició li costa molt d'entendre,
I ara mateix ens trobem que la lluita antirepressiva quasi mai es considera que la repressió és una eina per donar altaveu a la teva lluita, sinó és una cosa en la qual vol apartar-se. Qui està ara explicant això molt bé és Jordi Cuixart, no? En el seu llibre, en la seva pròpia experiència, i els 2 primers mesos no ho va entendre, després ho ha entès i ara ho explica molt bé. Però en la mentalitat convencional la presó és un fracàs. Des de la lluita no violenta la presó pot ser una palanca d'èxit. La pròpia l'objecció de consciència jo crec que és la que ha tingut més èxit, és a dir, comença una persona als 69 o 70, hi ha el grup de Can Serra als 75-76, després el MOC, Insubmisos, i amb 30 anys, el 2000, s'acaba el servei militar obligatori. És obvi que l'objectiu d'acabar amb els exèrcits i acabar amb la guerra no l'hem acabat. És una fase, i en un país petit, de tot el món, que hem pogut demostrar com una gent sense cap influència prèvia i només per la intuïció i per la disposició per assumir el risc voluntàriament i per convertir-lo en un bumerang, i aprofitant la crisi, que és molt important, tu has d'aprofitar la crisi, si no les coses costa molt de moure's. Doncs, 1 milió d'objectors, 50.000 insubmisos i 1.000 anys de presó, doncs tampoc està malament, diguem, no? O sigui, el cost-benefici està molt bé, per haver aconseguit allò que deia l'Estatut de Núria del 32, que és, en el preàmbul diu, voldríem alliberar el jovent de l'esclavatge del servei militar. Això l'any 32 a l'Estatut de Núria. Cuidado, que la gent això no se'n recorda. Bé, Xirinacs és un capellà d'una família burgesa catalana que se'n va als Escolapis, té una experiència molt potent en un seminari a Iratxe, em sembla, a Navarra, a un lloc on fotia uns hiverns de por, i allà tenien una biblioteca fantàstica i es van ajuntar una colla de gent, entre ells el Francesc Botey, el germà del Jaume, i d'altres, una gent que es van convertir tots ells en eminències intel·lectuals i activistes d'ordres molt diversos, perquè van saber organitzar el que en un país dins de l'Església i dins d'un ordre i sota repressió de tot ordre, allà van crear un espai de llibertat que els va permetre posar les bases d'un intent d'entendre la realitat d'una forma molt més complexa i no tan binària i no tan de xoc de les coses són blanc i negre, sinó que tenen molts colors i moltes perspectives. Sota aquesta visió, ell continua a Escolapi, al cap d'un temps prefereix deixar l'ordre i el posen de rectoret en algun lloc, i té durant uns quants anys unes baralles permanents amb els bisbes perquè no s'acopla el que s'esperava d'un capellà d'aquella època amb les seves coses, amb el que ell feia. Val a dir que ell, quan és professor Escolapi, està aquí als Escolapis de Diputació, i entre els seus il·lustres alumnes hi ha l'Arcadi Oliveres, que ell sempre explica, jo vaig aprendre democràcia i no violència a l'aula amb els Xirinacs, perquè allà ens organitzàvem com una república i hi havia els presidents i els secretaris i les meses i fèiem debats i tot això. Llavors, va ser una persona en tots els àmbits sempre superrevolucionària des de que va sortir d'allà, del seminari, fins que es va morir, perquè tot ell ha estat una vida extraordinària, molt poc coneguda, molt poc valorada pel que ens ha portat a tots. Algun dia reconeixerà. I llavors, llavors, on apareix la connexió amb tot el que estàvem parlant? Ell fa una vaga de fam la primera als anys 60-70, demanant la separació entre l'Església i l'Estat, perquè hi havia un concordat, de fet hi continua sent, i ell cobrava de l'Estat. Llavors ell deix de cobrar, comença a separar d'això, no aconsegueix molt, avança alguns llibres molt interessants sobre el futur d'Església, que és un canvi de paradigma sobre el rol de les religions i el rol del cristianisme, això és tot un altre tema. I aleshores, hi ha el procés de Burgos, en què es jutja a comissions obreres i a ETA, ara mateix no tinc el detall. Els 300 intel·lectuals catalans es tanquen a Montserrat, ell amb suport a això, el dia de Nadal, un cop s'ha acabat aquesta tancada, comença una vaga de fam a Santa Maria del Camí, en el poblet on ell estava,
i allà està 21 dies i quan ja està quasi en estat de coma apareixen representants de la taula de forces polítiques i li diuen que la seva crida a la unitat d'acció i a la unitat del conjunt de forces polítiques i socials doncs que no es preocupi, que estan treballant i que ho faran. Això és el 71, gener del 71, el novembre del 71, que ara ha fet 50 anys, el 7 de novembre es constitueix l'Assemblea de Catalunya, o sigui, triguen 10 mesos a posar-se d'acord, però al final ho fan aquí a Sant Agustí, ell també hi participa. I el Lluís Fonollosa famós, que ja he citat abans, de la marxa i del grup OC i d'això, l'altre dia ens va explicar que ell va entrar allà i va pujar a les golfes on es feia l'acte i li van dir de quin grup vens? I va dir del grup de no violència activa. Passa, passa. I llavors, clar, hi havia tota mena de grups clandestins, no? I sent que diuen, mira que hi ha noms raros, però com aquest no n'havien sentit cap, no? Perquè ens ja situem en el context, no? Ara és una cosa que se'n comença a parlar, almenys a Catalunya, en certs ambients, en aquell moment era una cosa totalment ultraminoritària. Llavors, Xirinacs es posa en marxa a l'Assemblea de Catalunya, es fan diferents, mira, ara venint aquí, comissions obreres, té una exposició que posa el moviment obrer i l'Assemblea de Catalunya, no? 300 vagues o no sé què que van haver-hi sota aquest tema. I va tenir molta importància l'Assemblea de Catalunya, però això, va morir Franco i l'Assemblea de Catalunya no havia aconseguit fer-lo fora. Hi van haver aquestes manifestacions de l'1 i el 7 de febrer i llavors comença a sortir la campanya de l'amnistia. I Xirinac, que era un dels 4 punts de l'Assemblea de Catalunya, no? Amnistia, llibertats, Estatut d'Autonomia del 32 com a primer pas de l'autodeterminació, que això tothom se n'ha oblidat, no? I coordinació amb altres pobles. I llavors ell comença la seva plantada davant de la Model. Mentrestant ja ha fet alguna altra vaga de fam. En total, Xirinacs fa 9 vagues de fam, algunes d'elles de 40 dies i està rondant la mort diverses vegades, perquè algunes d'elles eren de menjar i de beure en els últims dies, i això és mortal, no? Total, que ell es planta allà a la Model durant 2 anys reclamant l'amnistia i hi ha fotos que, el anem a veure allà, ell dona suport als objectors, com a totes les lluites que es produïen en aquell moment, els dona suport, i nosaltres viceversa. Llavors allò és quan el 70 és quan llavors hi ha la marxa de la llibertat, que ell fa la proclama, però es manté davant de la Model, llavors és quan es posa en marxa aquests quasi 3 mesos amb 300 pobles i 40.000 hores detinguts, que hi ha un llibre que ho explica molt bé, això. Germanament era el primer referent que en aquell moment hi havia d'un tipus de cooperació solidària, primer al Camerun, després a Xile, i llavors jo coneixia el Josep Ribera i l'Oriol Albó i la Montserrat Albó, que és la que tenia la gent allà. En el mateix edifici on l'Arcadi Oliveres tenia l'empresa familiar sobre suro de l'alzina surera, que es deia Quercus, que és el nom científic de l'alzina surera. Germanament era per mi, jo crec que per el moment, l'única organització que hi havia de cooperació en un sentit així. No sé si existia, jo crec que Medicus Mundi va néixer en aquella mateixa època, més o menys, i potser hi havia Mans Unides o Ayuda en Acció, o el que hi havia eren les típiques missions catòliques de cada ordre, que recollíem el paper de plata de les xocolatines, doncs el recollíem i això era una de les contribucions perquè es poguessin finançar les missions, no? En fi, ara em van venint coses d'aquestes així al·lucinants. I per tant aquest món m'interessava, òbviament després, de fet el 73 és quan hi ha el cop a Xile, no? I ja hi havia gent de Germanament allà que els van torturar i els van matar i els van tancar a la presó, després alguns d'ells els vaig conèixer, i amb alguns d'ells, amb l'Oriol Albó, quan després muntarem el centre de Joan Bardina, etc. Vull dir que el món de Barcelona en aquell moment que es movia aquestes coses era relativament petit, és a dir, un conjunt de gent, almenys en el sector que jo movia, molt proper a l'església més progressista, del que he parlat dels diferents barris i organitzacions, i per tant t'inspiraves i relacionaves amb tots aquests ambients així.
Si bé germanament, els mateixos cooperants de germanament, gran part ho van anar deixant, els que eren capellans alguns ho van deixar, d'altres van casar amb la gent dels pobles on havien anat. Va ser, jo crec, una primera autoreflexió sobre que la cooperació, el desenvolupament, no podia ser un camí d'aculturació, és a dir, de propaganda indirecta dels valors i les maneres de viure aquí sobre gent que vivia en altres circumstàncies i en altres cultures i visions del món i relacions de tot ordre, i religioses i polítiques i de tot, no? Llavors jo crec que m'arriba d'alguna forma aquesta onada, no et sabria dir com, però un cert sentit crític sobre que allò que jo m'havia preparat per anar a fer de cooperant no es tractava això, i en canvi vaig derivar cap al tema aquest de l'objecció perquè ajuntava les dues coses, no? El fet d'estar contra les guerres, que els pressupostos de les guerres i les guerres creaven grans desequilibris al món i també en aquests països, i alhora poder enfortir la base social d'aquí amb les seves injustícies o de qualsevol altre lloc com el del Sàhara, diguem, no? En aquest moment jo crec que no tinc més aproximació sobre el tema. En algun moment Intermón apareix, primer com una ONG d'aquestes pròpies com els Escolapis al CETEM, no? Sí que Intermón és, jo crec, de les primeres que es dona compte que ha de poder arribar a un públic més ampli, i recordo perfectament, anaves a la caixa i et trobaves allà al mostrador un cartellet que posava Intermón, no? El Magrinyà, que va ser el seu primer director, va dir: un dels diners que vam aconseguir el vam dedicar a invertir-lo per sortir de l'àmbit en el qual ens trobàvem de la cooperació dels jesuïtes i passar a ser una entitat oberta a qualsevol que volgués col·laborar en projectes d'aquest tipus. Però globalment, durant tots aquells anys, la gent donava diners pels pobres, o sigui, pels pobres, per Biafra, pels nens amb la panxa així, per fer pous, per donar peixos, després ja era per ensenyar a pescar, però vull dir, la dinàmica que ha estat el substracte de la cooperació en general, i a Catalunya, que és el que he conegut una mica més, ha estat sempre, nosaltres som desenvolupats, que en aquell moment just ho érem, si és que es pot considerar així, i ells són els subdesenvolupats, no? I per tant hem de ser solidaris, hem de canalitzar la nostra ajuda cap allà, però les formes de canalitzar-la normalment no era de donar suport als moviments d'alliberament d'allà, que normalment eren armats, ni a un canvi de situació política, ni a un canvi del paper de les nostres multinacionals, que encara no n'hi havia moltes, però d'altres països sí, sinó bàsicament era una ajuda, el que avui en diríem ajuda humanitària, però no d'emergència, a vegades sí, sinó bàsicament centrada a millorar les condicions de vida d'aquells que es considerava des d'aquí que no tenien les mínimes necessitats cobertes des d'aquí, no? Després em pots donar compte que molta d'aquesta gent tenia el seu estil de vida, més o menys equilibrat amb l'entorn, que els permetia viure en el seu estil. Òbviament no podia comprar productes d'aquí, i la nostra entrada allà era aquesta cosa tan perillosa que Lluís Botines sempre ha criticat de la colonització d'Amèrica i és aplicable a altres llocs, les 3 M's, no? El missioner, el mercader i el marxista, no? I si agafes els 500 anys de colonitzacions, no? Que han estat bàsicament això, no? I encara ara hi ha gent que diu que, bueno, ja ho heu sentit, no? Algun del PP i de Vox que diuen que ens han de donar gràcies, que els hem civilitzat i que no hem destruït res de res i que gràcies a nosaltres tot està molt bé. Bueno, aquest síndrome jo crec que ha estat molt present, fet amb tota la bona voluntat del món. O sigui, els mercaders han anat a fer negoci i continuen fent-lo, i per això després ve la gent cap aquí perquè ja no els hi queda res per viure. I perquè la aculturació aquesta ja no és enviar una gent allà a ensenyar, sinó que per la tele i per tots els mitjans i per els productes de consum, però la gent diu, escolta, si el capital pot circular pel món, doncs la gent també. I aquí estem en aquests tràgics conflictes ara de les migracions massives i tan dramàtiques. Ja ens ha quedat un espai entremig, que el reprenc un moment. Quan surto de la presó, no,
Sí, quan surto de la presó, després d'haver estat a Àfrica, al Sàhara, intentar el Sàhara, a la presó i tal. I s'acaba la Marxa de la Llibertat, constituïm el Canvi, el col·lectiu d'acció no violenta dels Països Catalans. Això deu ser a finals del 77. Allà s'aplega Pax Christi i la derivació que havia estat la Marxa de la Llibertat, els Amics de l'Arca, que havien continuat estant presents, els objectors, almenys els catalans, els que estàvem aquí, i després alguns altres col·lectius, però bàsicament aquests. Ens trobem a Ripoll, allà es fa una declaració, és Col·lectiu d'Acció No Violenta dels Països Catalans, i això, paral·lelament, construïm el Casal de la Pau, del carrer Bruc. Hi havia hagut algun de previ de Pax Christi, on ens havien trobat els objectors a Gràcia i després al carrer Rosselló, però bàsicament el Casal de la Pau del carrer Bruc el lloguen l'Arcadi Oliveres, que estava present sempre a tot arreu, i l'Àngel Colom, i allà aquests diferents grups ens posem allà, s'hi afegeix el CAN, el Col·lectiu Antinuclear de Catalunya, un primer grup feminista, després els del Gamba, el grup antimilitarista. O sigui, és un espai en què comencem a mutualitzar coneixements de diferents moviments, que tenim en comú bàsicament el tema de la no violència i cadascú ho aplica en àmbits diferents. Bé, doncs Casal de la Pau i Canvi es posen en marxa, però la immaduresa del moment, la batalla entre una visió més internacionalista dels objectors i la visió més nacionalista dels que estan per als països catalans i temes personals, doncs allò esclata, diguem, no? Llavors, quan esclata és quan jo me'n vaig cap al Mas Blanc, un dia a escampar la boira amb una moto que tenia, i allà em quedo 3 anys, ja no torno ni a un dia, i l'Àngel Colom se'n va cap a l'Índia i després arriba en plena revolució a Iran amb l'Ayatollah Khomeini, i tots dos ens prenem distància durant alguns anys i després ens hem retrobat aquí. Aquest dissabte vam estar junts. I en aquest moment apareix l'altre dia buscant arxius per aquest mateix projecte, apareix una carta en què el Vicenç Fisas, l'Aurora Moreno, dels que havien estat a l'origen, el Joan Roca, que també estava en el nostre grup, però ja havia fet la mili també, i jo ens anem a la reunió de la Internacional de Resistents a la Guerra, War Resisters International, que des del Canvi ens havien compromès a fer la següent triennal a Sant Cugat, aquí. Però degut a aquests embolics, en la carta diem, escolta, això no funciona, aturem-ho perquè prendrem mal, perquè no hi ha grup actualment aquí que funcioni això. Jo dic perquè, com que la dinàmica internacional no n'hem tornat a parlar, doncs aquesta és una d'elles, diguem, no? És a dir, a l'Arca, jo en plena campanya d'objecció, de suport als objectors, estic fet pols i demano si puc anar a l'Arca, i estic allà una setmana. L'Àngel Basto aquells dies està de viatge, em posen a l'habitació de l'Àngel Basto, que és un luxe, diguem, simbòlic, però de dia havia d'estar picant pedra, fent uns fonaments. Picar pedra vol dir picar pedra, allà tot era manual, no hi havia màquines. És a dir, les dinàmiques internacionals no van ser les claus del nostre moviment, però és obvi que vam anar tenint suports i vincles i inspiracions en moltes de les coses que van anar passant. Però llavors, acabada tota aquesta dinàmica, és quan llavors vaig al Mas Blanc, allà estic 3 anys, després durant l'últim any me'n vaig al Pirineu a arreglar una borda i a portar, faig d'ajudant de vaquer de 400 vaques a la vora del Salòria, a quasi 2.000 metres. Vull dir, toquem totes les tecles, val? Llavors, a la tornada d'això és quan sento a parlar que el Xirinacs ha conegut amb un tal Xaló, Agustí Xaló, que proposa un model de societat que inclou temes econòmics, polítics, un replantejament global de la societat que va més enllà del que era el capitalisme conegut i del que eren les solucions marxistes, que en aquell moment ja estaven amb un descrèdit considerable, diguem, no? Perquè les coses no anaven, o tal com havien promès que anirien, doncs no estaven anant a quasi lloc.
I bueno, hi ha una trobada, em sembla, al Bolet, a un lloc aquí a la vora del Penedès. Allà ens trobem tots, on hi havia també l'Àngel Colom, el Jordi Villa, que després s'ha dedicat al tema de cooperativisme i tal, i allà prenc apunts, m'interessa molt, me'n torno a Mallorca i allà amb una Olivetti, sense llum, amb una caseta al mig del camp de Mallorca i amb aigua de cisterna, doncs allà faig un primer resum del sistema general de l'Agustí Xaló a través dels documents parcials que m'ha passat el Xirinacs i el mateix Xaló. Els hi envio, els interessa i just neix el meu fill a Mallorca i em demanen si vull venir a treballar aquí a intentar endreçar els papers d'aquest Xaló que vivia, on ara hi ha, a part de l'estació del Nord, allà hi havia una antiga fàbrica de tint que era de la seva família, ell ja era un home gran i tenia tota la casa plena de manuscrits, tot manuscrit, tot. I vaig tenir l'ocasió d'estar, jo què sé, 3 o 4 o 5 anys treballant allà, intentant endreçar coses. D'allà va sortir el llibre, el 91, el Premi Joaquim Xirau de l'Ateneu Barcelonès sobre el poder del diner, la monètica, factor de canvi polític, que intento recollir alguns dels elements d'aquests i posar les bases de com podria funcionar el món d'una altra forma. I per tant, després del Mas Blanc, això, me'n vaig a viure a Mallorca, tinc un fill, a partir d'aquí conec el Xaló, vinc a treballar a Barcelona i llavors estarem uns quants anys entre l'estudi Joan Bardina també fent uns papers, editant idees de diferents innovadors socials. Quan això s'acaba amb el Xirinacs, ell ja ha muntat la Fundació Tercera Via, amb una altra colla de gent i que tenim relació, i a partir d'això, després creem, quan el Bardina s'acaba, creem Ecoconcern, dedicat a innovació social sobre economia, ecologia i ecumene en el sentit d'interculturalitat. I quan s'acaba Ecoconcern, continua Ecoconcern i llavors alguns creem Nova, Centre per la Innovació Social, amb un primer projecte que és un projecte de repensar la societat, de nou amb una dinàmica internacional que es deia Aliança per un món responsable, plural i solidari, finançat per una fundació francesa pel progrés de l'home. I de fet, fins a l'any 2000 i alguna cosa, en què se'ns acut, la gent de Figueres ens demana de fer el no sé quant aniversari d'haver estat presos al castell de Figueres, i allà se'ns acut convertir el castell de Figueres en un museu per la pau, i arran d'això comencem a fer trobades durant 3 anys, on ve el Federico Mayor Zaragoza i el Pérez d'Esquivel, on venen militars i els parlamentaris catalans i això. El dia de la gran manifestació contra la guerra d'Iraq, nosaltres estem reunits allà dalt i fem un acte i una manifestació allà, i no estem a Barcelona. I és per aquestes trobades del Castell per la Pau la primera vegada que recordo que demanem subvenció a l'Agència Catalana per un tema que no era habitual perquè el tema de pau no estava incorporat en això. I arran d'això comencem també a fer les marxes per la cultura de pau, també durant 3 o 4 anys, en què hi afegim allò del 0,3% al costat del 0,7%. Hi ha hagut les campanyes del 0,7 i més, nosaltres diem 0,7 més per cooperació i 0,3 per cultura de pau, un 1%. Llavors ens dediquem a anar des de Tortosa fins a Figueres caminant, durant 3 o 4 estius ens fotem unes caminades de por, passant poble a poble, i sempre que tu camines i pateixes, la gent o t'envien a la merda o generes empatia. Llavors, allà es va anar creant la base de la necessitat de que el govern de Catalunya i l'Agència Catalana obrís el front de cultura de pau i no només el tema de cooperació convencional. Per tant, el meu contacte amb l'agència no ve mai de temes de cooperació convencional, que ja la meva posició ja ha quedat una mica clara, sinó més aviat a partir del tema de cultura de pau, a partir del castell i d'altres projectes que després aniran sortint. I de fet, el primer any que ja es convoca, crec que és el 2005, que el David Minova es convoca la primera convocatòria de cultura de pau, hem estat a Porto Alegre,
en el Fòrum Social Mundial. Allà hem conegut, he retrobat el Jean-Marie Müller, que era un dels grans teòrics i activistes de no violència de França, amb una noia italiana, Martina Pignati, que per internet, jo estava en l'organització del Fòrum Social Mundial i aconseguim que una de les paraules clau sigui no violència, que no existia, hi havia 200. I llavors, al posar això, ella ha conegut a uns iraquians, estaven després de l'esclat de la guerra d'Iraq, i muntem un dels tallers de la Fòrum Social Mundial a Porto Alegre, on ve iraquians que volen apostar per la no violència, Jean-Marie Müller, que explica la seva experiència, nosaltres que expliquem l'experiència de l'objecció, uns mexicans que parlen de la lluita per conservar el blat de moro tradicional, i uns de la Índia que estan en contra de l'explotació d'aigua per la Coca-Cola a la Índia, diguem, no? Doncs això ens permet començar a establir vincles i llavors els iraquians diuen: escolta, això que ens heu explicat, ens ho podríeu venir a explicar a nosaltres? I llavors amb el Jean-Marie Müller i la Martina Pignati presentem un projecte a l'agència el 2005, i el desembre del 2005 som a Jerusalem, a la primera trobada internacional de lluita no violenta de suport als palestins, i al gener a Amman fent el primer seminari de formació lluita no violenta en els iraquians, amb alguns palestins, alguns libanesos, que parlen àrab i que ja coneixien el tema de la lluita no violenta allà des de feia molts anys, fem la primera formació amb ells allà, i després d'aquí es deriven vàries, i aquí és el traspàs de nova innovació social, dedicats a participació, a tema de models econòmics i tot això, el que va esdevenir NOVAC com a Institut Internacional de l'Acció No Violenta, que bàsicament és suport primer als iraquians, als libanesos, als palestins, i continuem, de fet, amb tot això, i ara a Tunísia, al Marroc ens han expulsat 3 vegades, ens han tancat l'oficina i ens han expulsat d'allà. És a dir, totes aquestes coses van lligant, però aquesta, fixa que és un tipus de cooperació molt diferent a totes les altres, fins i tot diferent a algunes de... O sigui, els temes de pau eren molt de sensibilització aquí, dels moviments antiguerra i això, que està molt bé, però aquesta idea de defensar qui defensa i de donar suport als moviments no violents dels diferents conflictes a la Mediterrània, doncs això és una de les contribucions que fem. Però clar, s'explica per un munt de coses intangibles prèvies, no?, que per casualitats doncs, et porta a fer aquest tipus d'accions. A veure, avui el món suposo que és tan complex com fa 50 anys, però el percebim amb més complexitat. Abans era fàcil, eres o de dretes o d'esquerres, o nacionalista espanyol o nacionalista català, i avui aquests 4 conceptes, amb ells sols no vas gaire lluny, no? Hi havia rics i pobres, hi havia explotats i explotadors i tal. I llavors, les dinàmiques de fons jo crec que continuen sent les mateixes i podria servir, però socialment hem d'incorporar, hem de matisar els llenguatges perquè cap d'aquestes coses no ajuden a mobilitzar la gent a una direcció transformadora o alliberadora. Al final, fa 50 anys o ara, i sempre, davant d'una situació que podem considerar de desequilibri, a mi m'agrada parlar més de desequilibri que d'injustícia o de desigualtat, perquè el desequilibri és aplicable a tot. Una persona desequilibrada és una persona malalta, i una societat desequilibrada és una societat malalta. I vol dir que els equilibris no és 1 a 1, però acostumen a ser dinàmics, no? Però es manté dins un marge. Quan trenquem l'equilibri dels humans amb la natura i consumim ja ara en 8 mesos o en 9 mesos el que tocaria en un any, que és el que ens està passant ara, doncs vol dir que ens estem polint el patrimoni, no? I per tant estem condemnats a tenir un problema, ja tenim un problema seriós. I això passa en tots els àmbits, l'equilibri de gènere, l'equilibri de riquesa, l'equilibri... O sigui, podríem parlar del desequilibri, llavors el tema és com afrontem els desequilibris. Per afrontar els desequilibris i reequilibrar o trobar uns equilibris desitjables o assumibles o tolerables, que tot són marges, vol dir que hem de fer emergir conflictes, no?
Vivim uns desequilibris enormes, però normalment estan aturats. El tema ara de l'emergència climàtica és fer emergir un desequilibri que des de fa 30 anys sabem que s'està produint i que no s'hi feia res, doncs una sèrie d'accions de diferents generacions i tal s'ha posat sobre la taula i ara sembla que sigui l'únic desequilibri que hi ha al món, i no, n'hi ha molts més. Aquest influeix a tots, sí, però també n'hi ha, per exemple, el desequilibri sobre la creació monetària, qui la fa, qui l'apropia, com es distribueix el crèdit i la creació i el cobrar interessos, és un desequilibri per mi que afecta a tots els altres desequilibris, però d'això se'n parla molt poc, val? Per entendre'ns i reprenent algun dels temes que he estat treballant. Molt bé, tenim desequilibris. Considerem que en algun d'ells cadascú ens sentim cridats a fer-hi front, o les circumstàncies ens porten que a determinat moment un determinat grup creu que allò és intolerable i s'ha de fer front. Això és afrontar que hi ha un conflicte. Llavors els conflictes s'afronten de 3 o 4 maneres i no n'hi ha 40. Una és amb la passivitat, és a dir, no hi ha res a fer, què vols que hi faci jo? No es pot fer res, igual tota la gamma del passar de tot o del no puc o no sé. Aquesta és la resposta majoritària, sobretot en un món complex on cada dia en les xarxes t'apareixen 40 conflictes, la pròpia complexitat et supera i et bloqueja. Per tant, l'excés de diagnosi ens bloqueja, però continuarà havent-hi problemes. La segona posició, si no és la passivitat, és la via institucional, és a dir, en una societat formalment democràtica, jo crec que si voto en un partit que inclogui dins del seu programa resoldre aquell conflicte, doncs tard o d'hora ho farà. I si això no funciona, tinc la via dels jutges, que se suposa que en un estat de dret, si pleitejo i tinc diners per fer-ho, doncs resoldrà la justícia. I si això no funciona, doncs vaig als mitjans de comunicació, que se suposa que són portaveu de l'expressió del poble, totes moltes suposicions, i fent campanya d'això aconsegueixo denunciar el quart poder. Molt bé. Quan aquestes coses funcionen, doncs mira, ja està, es restableixen alguns equilibris, una miqueta més, una miqueta menys, i la majoria de la gent que vol ser una mica activa dona campanyes o organitza campanyes en la via institucional. Ara bé, quan la via institucional no funciona, què hem de fer? Si no és la passivitat o el creure en la democràcia. Només ens queden la lluita armada, la lluita incruenta, que és una part de la lluita violenta però diferent de la lluita armada, o la lluita no violenta. No n'hi ha més. Algú me'n diu alguna més? Molt bé. La lluita armada, en un món on els grans poders de tot ordre tenen tota la força del món i tots els diners per tenir la força violenta, armada, el més cruenta i el més amenaçadora possible, és una constatació, no anirem bé. Cert que fa 50 anys hi havia revolucions que guanyaven per la revolta armada, cada vegada això és més difícil, i quan ho aconsegueixen, el cost d'haver aconseguit fer la revolució amb el que significa després de penyora del moment postrevolucionari, de que si tu has arribat tallant colls, has de continuar tallant colls per mantenir-te, i ara podríem posar alguns noms, no?, de revolucions, cadascú posarà les seves, però n'hi ha de tot ordre, des de fa molts anys fins a molt recents, doncs dius, bueno, l'esforç i l'espiral de violència generada i d'odi, de tot això, justifica la via armada per aconseguir un canvi de situació? Jo crec que cadascú ha de contestar. Jo crec que avui aquí és inviable. Per tant, si la via armada no va, ens queda la lluita incruenta i la lluita no violenta, que les distingeixo. La lluita incruenta és aquella que diu, jo, si no foto una de molt grossa, ningú s'interessa pel que està passant. I per tant, buscant no fer mal a ningú, que seria la via violenta directa, armada, doncs, bueno, cremo contenidors, 1.000 contenidors, molt bé, cremo 1.000 contenidors, contamino una mica més l'aire, que això no en parla ningú, emprenyo tots els veïns al voltant, perquè no només es cremen contenidors, sinó també motos i cotxes i botigues i el que sigui. El resultat, cadascú traurà les seves conclusions, depèn de si t'han tret un ull, depèn de si ara estàs pendent d'un procés i hauràs de dir que sí, que ho vas fer perquè no et fotin molts anys, etc. Jo crec que això ha estat molt... O sigui, les revoltes incruentes, o fins i tot cruentes,
acostumen a ser molt espontànies i molt poc organitzades. És la ràbia que la gent té, l'expressa amb les formes que una societat culturalment molt violenta, per més que en l'aparença no siguem molt civilitzats, tota la nostra cultura, des dels jocs fins a les notícies, fins a les pel·lícules, fins a la història que ens han explicat, sempre és, si tu vols aconseguir alguna cosa, fota-li, i si te la foten a tu fota-li més, no? Bueno, per tant, això hi ha aquí. A mi no m'agrada, si algú creu que això porta a algun lloc, que ho organitzi i que ho faci bé, però que no només sigui una forma de canalitzar la mala llet, perquè això crec que a la llarga provoca més mals que béns. I ens queda la lluita no violenta, que ja l'he explicat abans. La lluita no violenta és tenir un objectiu clar, que ha de ser veritables i l'has de poder contrastar, que no t'estàs muntant tu la teva pel·lícula en contra d'altres, i després has d'intentar dialogar i cooperar amb l'adversari per a veure... Si tu pots aconseguir una cosa amb persuasió, no cal la coerció, estem d'acord. I molta... En el camp, per exemple, del masclisme. Jo segur que tinc molts micros i potser algun macromasclisme i no ho sé. Jo el que agraeixo d'algú que em digui, escolta, Martí, això que fas no és correcte. Si m'ho diuen i ho puc entendre i algú m'ajuda, potser puc canviar. És una opció. Si jo no sé res de res, ni tan sols soc conscient del meu masclisme, i em venen i em foten una garrotada, que no és el cas, diguem, no? Però pot passar, jo no reaccionaré obertament a un plantejament de canvi de la meva actitud, més aviat em tancaré. Bueno, doncs això ho podem aplicar en quasi tots els àmbits de la vida. Tot allò que es pugui aconseguir pel diàleg i la cooperació amb aquell que consideres que és l'adversari que està causant el problema que tu vols denunciar, intenta resoldre-ho per les bones. Si això no va, que moltes vegades passa que no va, sobretot en l'àmbit polític i social, en l'àmbit interpersonal hauria de passar molt més, no? Doncs llavors és quan hem d'aplicar la denúncia en totes les games, que és on normalment ens quedem. Em deixes una pinzellada sobre el Sàhara. Sí. Vaig molt ràpid, sí. Ja he parlat dels meus vincles al Sàhara al 76, quan vaig allà, torno cap aquí, bueno, no passa gran cosa, però òbviament el tinc en el cor, diguem, no? Perquè ho vaig viure i el veure en aquell moment tan directe. No explicaré ara aquí la història dels saharauis, però més o menys tothom sap que quan l'exèrcit espanyol se'n va, Marroc ocupa, els saharauis organitzen el Polisario, declaren la guerra, estan uns anys de guerra, després fan un acord de pau, en espera que hi haurà un referèndum, sona el referèndum, no? Llavors, en aquest cas, molt més, o sigui, totalment avalat per Nacions Unides, cosa que no és el cas català, diguem, no? Perquè està en procés de descolonització. De fet, Espanya encara és la potència a qui li correspon l'administració del Sàhara Occidental. Ells passen ara molts anys, i neix ja una nova generació en els camps de refugiats i en els territoris ocupats, i la nova generació no entén que tanta diplomàcia i tantes Nacions Unides i tantes promeses ells hagin d'estar allà ocupats i abandonats de tothom. Són molt bons en la via institucional. Aconsegueixen el suport del Tribunal Europeu diverses vegades, tant pel tema dels fosfats, que els és propietari, com pel tema de la pesca i els tractats amb Europa. És a dir, han avançat moltíssim amb això, però com sabem, quan la via institucional fins i tot et dona la raó, però no s'aplica, que és el que passa, doncs tornes a estar al cap del carrer. Què es troben ells? Que fa un any munten una seguda de gent no violenta amb un pas cap a Mauritània, per on els camions del Marroc surten del Sàhara i treuen riqueses. Els marroquins això no ho toleren, ataquen aquesta gent i això els és l'excusa per dir Marroc ha trencat l'alto al foc, que havíem acordat fa molts anys, però nosaltres reprenem la guerra. I ara, des de fa un any, just ara farà un any, que estan en guerra al Polisario. No ho sap quasi ningú, perquè la idea era utilitzem el dret internacional que et dona el dret de defensa i, per tant, el dret de guerra, i no terrorisme, sinó el dret de guerra només entre exèrcits i en determinades zones, etc., per posar sobre la taula internacional que tenim un problema que no se'ns està fent cas als nostres drets totalment reconeguts. Això què porta? Porta el reclutament de joves, especialment nois, dels camps de refugiats, els del Sàhara Occidental no sé si poden sortir, però molts de la diàspora, hi ha diversos que vivien aquí, que han anat cap allà a incorporar-se a files. Fa 2 anys vam tenir una trobada amb saharauis de la diàspora, dels territoris ocupats i
i dels camps de refugiats, en els mateixos camps de refugiats, que es deia Sahara Rise, creix, no? I allà, amb ells, amb les diferents organitzacions no violentes que també hi ha, perquè dins del Polisari hi ha moltes coses, vam elaborar una estratègia de com fer evident el conflicte sense haver d'anar a parar les armes. Bueno, això es continua treballant, el tema de transnacionals, el tema del vent, de la sorra, dels fosfats, de moltes coses, però no està tenint tampoc la repercussió que hauria de tenir, no? Bé, doncs aquí tenim una mostra. O sigui, aquí hem parlat de la lluita no violenta, de la lluita incruenta, que és el límit que podem, però no, aquí molt a la vora i en part amb responsabilitat nostra, corresponsabilitat nostra, tenim precisament dues vies que tenen oportunitat d'intentar mostrar que els conflictes es poden afrontar d'una altra manera. I estem en això, estem col·laborant-hi, però jo no puc jutjar el que fan els altres, però el que sí dic és que si els esforços que en aquest cas els estats i fins i tot els grups d'alliberament posen en enquadrar i en finançar les guerres convencionals sense cap possibilitat de guanyar, i amb la dependència d'Algèria, que els hi proveeix tot, i que ells diuen gràcies a Algèria, bueno, sí, gràcies a Algèria, però t'estan mal. Si una desena part de l'esforç que a tot el món es posa amb armes, exèrcits i preparar les guerres, ja no dic amb executar-les, es dediqués a formar uns cossos civils de defensa civil per afrontar els conflictes, home, jo crec que aniríem bastant millor. I en això només dir que Brigades Internacionals de Pau, que demà la Gabriela Serra us en parlarà, ha estat un dels camins que ha obert camí a això. Non-Violent Peace Force, que és una organització internacional a la qual des de Novak hem recolzat molt, fins i tot la presidenta Novak està presidenta d'aquesta organització. O sigui, la idea aquesta de crear uns cossos civils d'interposició i de construcció de pau en les diferents fases que hi ha per prevenir o per reconstruir, depèn de la fase en la qual intervinguis, els conflictes armats que per més que algú guanyi sempre són una pèrdua per tothom. Llavors aquesta és tota una altra via local i internacional que està pendent. Llavors hem publicat un llibre de Gene Sharp sobre defensa civil no violenta, un altre sobre un estat segur, per un nou estat segur i en pau a Europa, que és les bases de quines són les amenaces i riscos que tenim. Això ho hem anat fent aquests últims anys amb gent de la Fundació per la Pau, el mateix Alfons Banda, que ens va deixar fa un temps, etc. Bé, el resultat d'aquestes coses és que al costat de l'Agència Catalana va néixer l'ICIP, va haver la Llei de Foment de la Pau, i el Consell de Foment de la Pau, i van fent el seu caminet, que han ajudat a que algunes d'aquestes coses també tinguin el seu suport.